La restauració del gegant indi de Reus no hauria de superar els 10.000 euros. És l'única xifra totalment orientativa a hores d'ara, que hi ha sobre la taula després que dissabte la figura caigués a Barcelona en una trobada de gegants històrics. Ara mateix és el taller de l'escultor i artífex de bona part del seguici de Reus, Manel Llaurador, perquè analitzi el seu estat i el restauri. Una feina que emprendrà l'Ajuntament de manera immediata, mentre, en paral·lel, avança la causa judicial oberta contra el ciutadà noruec que va fer caure l'indi i en la qual el consistori es personarà. Penseu que no estem parlant d'una restauració, no són uns danys menors, sinó que és realment importants. En aquest cas és un gegant que estava creat el 2005, però a través d'uns motllos del 2002, i per tant també estem veient en el procés fins a quin punt aquests motllos encara ens poden fer l'autoritat que convé. Aquest dimarts l'Ajuntament i la Colla Gegantera han fet públic el relat dels fets. La presidenta dels geganters, Astrid Martín, ha començat la seva intervenció carregant durament contra els mitjans de comunicació, on assegura que s'ha publicat que el causant de la caiguda era un alemany begut, quan no és el cas, o per no haver-se limitat a la Junta de la Colla i l'Ajuntament com a úniques fonts d'informació. Feta la crítica, ha explicat que després de les ballades a Barcelona, l'home hauria demanat d'aixecar l'indi i els geganters li haurien negat la petició. A continuació, hauria passat entre els bitxets, plantats al mateix espai, i s'hauria situat darrere de l'indi. Els gegants de Reus s'entra per davant. Darrere hi ha un travesser. Ell va posar la cama, va aixecar el gegant i va ensapegar amb la cama del darrere el travesser. Llavors, a partir d'aquí, aquest senyor va marxar. Cames, ajudeu-me, no sé com ho van fer, ni el valor que van tenir, quatre persones van anar a agafar-lo, sense saber si anava armat, si era perillós, el van arraconar en un portal. Van prendre mal, perquè hi havia tres amics que van agafar del coll els nostres companys. Ha destacat que els geganters, després de la caiguda, van córrer a tapar el cap del gegant per evitar que se'n veiessin les destrosses. Hi ha gent que no entén el nostre dol. És un dol, eh? Us ho puc assegurar. Per nosaltres és un difunt. En la mateixa línia, Requesens ha remarcat que no s'han fet córrer imatges per l'impacte emocional que podrien suposar. Un impacte que, segons Astrid Martín, provoca que encara avui alguns infants i adolescents de la colla tinguin problemes per dormir.